Sergi. A veure, amb el meu sector, que és el sector teatral, clar, també tenim problemes compartits i problemes molt específics. Nosaltres, al tenir el contacte directe amb l'espectador, el nostre receptor és en viu i en directe, això fa que puguem quantificar perfectament, o sigui, hi ha dades molt objectives, número d'espectadors, número de funcions, número d'autors que estrenen, etc etc. I això fa que objectivament puguem dir que des del punt de vista de creadors que fan ficció teatral, joves i no joves, doncs la veritat és que estem vivint en un bon moment. De totes maneres, després, com tot, hi ha opinions per tots els gustos, s'hi fica la crítica i anàlisis que es fan que potser doncs, no tenim la qualitat que es desitjaria. Jo el que sí que veig en els anys de trajectòria que porto, clar, el títol d'avui era El país i la ficció. Teatralment és molt bo per nosaltres aquest títol, perquè jo crec que quan, de la memòria que tinc de principis dels anys 80, jo crec que els creadors arrencàvem de fer ficció sense país. I això crec que sortosament els creadors joves perdó, estan començant-ho a canviar. De fet, a finals dels anys 90, la Sala Beckett, que sempre és una petita sala d'exhibició de Barcelona que s'ha caracteritzat sempre per la protecció i el recolzament en els autors joves, a la nova autoria dramàtica, va fer específicament un cicle titulat Barcelona és l'escenari, per provocar que els autors incloguéssim la nostra realitat més immediata en les nostres ficcions. Perquè jo crec que, degut a una mena de... jo no sé si dir complex d'inferioritat o pertinença a una cultura que no té un estat darrere que la suporti, en els anys 80 els autors havíem de construir ficcions sense realitats concretes, que passaven a zones indeterminades, que podien ser Barcelona, però que no t'atrevies a dir d'entrada que l'acció se situava a Barcelona. Em sembla que aquest cicle, aquest petit cicle que es va fer a finals dels anys 90 va ser molt important i ha marcat que jo crec que els creadors ja del segle XXI, els joves autors, i nosaltres en tenim molts en el Teatre Nacional, en aquest projecte que anomenem T6, projecte celebrat per uns i criticat per d'altres, jo crec que els autors estan perdent ja aquesta por i aquesta mena d'auto... no sé com definir-ho, no? Aquesta mena de vergonya de pertànyer a una realitat difícil d'explicar de portes en fora. També ha passat un petit fenomen, i és que autors catalans vius cada cop han sigut més estrenats a l'estranger. Segurament és una pràctica que, com que són bones notícies, la premsa les recull molt poc, sempre es prefereixen les notícies polèmiques o les males crítiques a no pas les bones notícies, no? I és així com casos molt específics i que ja són molt coneguts, com en d'en Jordi Galceran, no? D'aquesta obra que es diu El mètode Gronholm, que s'ha representat a més de 35 països, s'ha estrenat a no sé quants idiomes i som bastants cada cop més els creadors que tenim aquest privilegi que ens aporta el teatre. El teatre ens fa parlar de la realitat immediata, però ens connecta a tots els teatreros del món. Alguna altra cosa, una cosa subterrània, una cosa universal. No cal dir que la màxima ambició a la qual puguem aspirar tots els autors és a aspirar a aquesta universalitat sense renunciar a la nostra particularitat, als trets més específics de la nostra realitat. Aquí també he de dir que de portes en fora, de fora cap a dintre, hi ha hagut petits canvis, no? Quan estrenàvem coses a principis dels 90, érem autors espanyols directament, i ja en segle XXI cada vegada hi ha una sensibilitat creixent a dir-nos autors catalans. No? Bàsicament havíem de fer una feina pedagògica de portes en fora, de dir molt bé, som autors espanyols perquè el DNI posa que vostè pertany a l'estat espanyol, però nosaltres utilitzem una altra llengua, procedim d'una cultura diferenciada, tot i que està integrada dintre d'aquest estat, i finalment es traduïa en el fenomen dels traductors. Justament, quan ens exportaven les obres, els traductors et reclamaven, et demanaven fer la traducció a partir de la llengua castellana. I cada vegada més, també en els últims anys,
hi ha més traductors que poden traduir a llengües fins i tot minoritàries directament del català. I és una reivindicació que nosaltres com a autors teatrals fèiem en els nostres propis traductors, que alguns d'ells fins i tot es van proposar estudiar el català per traduir-nos directament del català sense el filtre del castellà. Evidentment, el sector, jo dic que quantitativament, el sector teatral a nivell de produccions d'autoria teatral d'autors vius i autors joves, jo crec que és el millor moment de la història del nostre teatre. Ara, ja dic, hi ha opinions que diuen que hi ha una rebaixa del nivell de literarietat, etc. Aquestes coses són, com tot, depèn, l'ampolla la pots veure mig buida, la pots veure mig plena, el que és evident que les xifres, com a mínim, no enganyen, encara que les puguis interpretar de maneres diferents. I com a exemple d'aquest programa que anomenem Projecte T6 des del Teatre Nacional per fer produccions des del teatre públic amb autors joves del país, un exemple és que per la pròxima edició, en el petit tribunal que vam decidir qui eren els 6 autors que tindrien accés a produccions les dues temporades que ve al teatre, ens van sortir 35 noms d'autors joves, dels quals vam haver de triar-ne 6 amb tot el dolor de la nostra ànima. I 35 autors que estan en actiu, joves, jo crec que és una nòmina realment molt alta. Això fa que, des del punt de vista teatral, jo tingui un cert optimisme de cara al futur, i més veient que aquests autors, que són autors de la generació digital, que utilitzen ja les xarxes i que escriuen de manera diferent, tenen aquesta necessitat de comunicar coses a l'espectador. Jo no sé si rebaixen el seu nivell cultural, però en qualsevol cas augmenten el seu nivell, les seves necessitats comunicacionals amb l'espectador en viu i en directe. I això fa que jo crec que el teatre, l'àmbit on ens belluguem, malgrat la crisi, malgrat les tensions, malgrat un cert pessimisme d'un sector que valora negativament la nostra feina, doncs jo sigui molt, molt, molt optimista i tingui molta fe en el futur de tota aquesta gent. Gràcies, Valbel.